Salutacions, benvinguts i benvingudes un dia més en companyia. Avui anem a conèixer a Sergi Moyano. Ell és un escriptor i també periodista valencià, concretament ha nascut a Carcaixent i treballa com a redactor a Ràdio Televisió Espanyola a la Comunitat Valenciana. I és que Sergi és graduat en periodisme per la Universitat Jaume I de Castelló i ha col·laborat amb diversos mitjans de comunicació, com és el cas de Levante, TV3, El Diari.es o Diari La Veu. I és que des de ben jove Sergi ha mostrat un gran interès per la memòria democràtica, els drets humans i la cultura. És que concretament als 17 anys d'edat va publicar un documental sobre la República i la dictadura al seu poble natal, Carcaixent. El 2019 també va guanyar el 17è Premi de Periodisme Albert Jiménez pel reportatge Educació contra l'Holocaust. És que el 2022 va obtindre la 5a beca de Periodisme d'Investigació, convocada per la Unió de Periodistes Valencians i la institució Alfons el Magnànim. I volem destacar que recentment Sergi ha escrit el llibre Operació Apolo, els secrets de Luis Sunyer a mans d'ETA, una investigació periodística sobre el segrest de l'empresari valencià el 1981. I és que este treball aporta dades inèdites i testimonis exclusius sobre un cas que va commocionar la societat espanyola durant la transició democràtica. Sergi, moltíssimes gràcies per vindre al Grup Televisió. Moltes gràcies per la invitació. Conta'm com naix la teva vocació pel periodisme. Des de ben xicotet, jo recorde que al pati de l'escola jugava amb les branques que queien dels arbres, era el meu micròfon i entrevistava els meus companys de classe i sempre ha sigut una vocació des de ben jovenet. Diguem que als 13 anys més o menys vaig fer el meu primer protoreportatge sobre la pantanada de Tous, que sempre ha sigut un tema que sempre m'ha interessat i diguem que ha format part del meu ADN. I bé, vaig estudiar la carrera perquè era la meva vocació i ara estic a la televisió pública, a Televisió Espanyola, perquè vaig acabar la universitat, vaig fer les pràctiques allà i allà seguisc. Sergi, volem destacar que als 17 anys ja estaves fent projectes de renom. Conta'm-nos com és començar tan jovenet, no? Bé, ha sigut una cosa pràcticament de manera instintiva. Sí que és cert que la gent de la meva edat no acostumava a fer aquestes coses, però ha sigut sempre una passió i així ho he viscut i tampoc amb voluntat d'arribar a cap lloc en concret, sinó senzillament perquè era el que m'apetia fer, sempre m'ha interessat allò que passa més a prop de nosaltres, perquè a voltes pareix que ens hem d'anar molt lluny, a molts quilòmetres de distància per a trobar històries potents, un tsunami a Tailàndia, històries que de vegades pareix que si ens les posen a la pantalla i com més exòtic sona, pareix que ens interessa més, però a pocs quilòmetres de casa tenim històries realment apassionants i que crec que s'han de contar, i com és el cas, per exemple, ara del segrest de Luis Sunyer, que era una història que mai no s'havia contat, i intentar trobar o omplir els buits que hi ha en la nostra història, jo penso que també és una manera de fer justícia al que som, perquè al final som d'on venim i la nostra història l'hem de conèixer abans de seguir cap avant, mirant cap avant. Sergi, i amb tota aquesta investigació històrica que has portat a terme des de ben pronte, pràcticament abans d'entrar a la universitat, ja has comentat que a això dels 13 anys faràs ja investigació sobre la pantanada de Tous, com ha sigut el fet d'anar creixent i veure aquest recorregut que s'ha anat fent? Bé, jo penso que al final és el que m'ha tocat, no haguera escollit. No sé si haguera pogut fer una altra cosa, perquè al final és el que sempre m'ha agradat, el que sempre se m'ha donat bé. I sí que és cert que sobretot durant l'institut vaig fer el documental sobre la guerra civil i la dictadura al meu poble, agafant testimonis de gent major del poble que havia viscut aquella etapa tan important de la nostra història. I diguem que una cosa ha portat l'altra, sempre he estat en projectes que m'he inventat jo o que m'he sumat a ells i diguem que ha sigut una cosa natural, per instint. Sergi, volem preguntar-te, davant de totes aquestes investigacions que s'han anat duent a terme a la teva trajectòria, quina diries de totes aquestes que t'ha marcat més?
Bé, jo crec que ara mateix hi ha dues qüestions que jo penso que són, almenys per a mi, ja ha sigut com el màster de la meva vida, no només a nivell professional, sinó també a nivell personal. Un ha sigut el fet de viure la riuada del 29 d'octubre de l'any passat, el fet d'haver estat sobre el terreny contant el que va passar, sobretot aquella nit, recorde des de l'Alcúdia, informant per a Televisió Espanyola, i tots els dies que van vindre després, no? Que van suposar un impacte emocional molt gran, però també un desafiament a l'hora de contar-ho, no? A través de les imatges i a través dels mitjans. I l'altra qüestió que jo penso que també m'ha suposat un aprenentatge professional i vital ha sigut aquesta investigació sobre el segrest, no? De Luis Sunyer, que era una qüestió que de vegades les coses passen per casualitat. Jo em vaig trobar a un dels segrestadors de Luis Sunyer per casualitat, perquè conversant amb una amiga em va dir que ell havia conegut un xic que li havia confessat que havia participat en el segrest de Luis Sunyer. I amb eixa casualitat vaig començar a investigar, aquesta persona va acceptar parlar i a partir d'ahir ha sigut un procés molt complicat perquè han sigut 3 anys d'investigació on he hagut d'accedir també al sumari del cas a l'Audiència Nacional, he fet 20 i pico viatges al País Basc per a parlar amb antics membres d'ETA político-militar i diguem que ha sigut un repte, no? Perquè al final estem parlant d'una història de la qual han passat 44 anys i realment és complicat que totes les peces encaixen, no? Que aquest trencaclosques encaixa i poder reconstruir una història sobre la qual hi havia incògnites des de feia molt de temps. Bueno, Sergi, has comentat aquest fet, no?, de que te confessaren que una amiga teua coneixia un dels exsegrestadors. Fins a aquest moment tu no t'havies plantejat de cap de manera, no?, de portar a terme aquesta investigació? No, de fet, sempre era una història que sempre m'havia commogut i sempre m'havia impactat perquè ma tia Laura, que és d'Alzira, va néixer un dimarts 13 de gener del 1981, el dia en què 7 encaputxats d'ETA assaltaren la fàbrica d'Avidesa en Alzira i s'emportaren a Luis Sunyer. Per tant, sempre a casa s'havia comentat aquesta coincidència agredolça, no? De quan va néixer la tia estaven segrestant a Luis Sunyer, no? I sempre m'havia interessat, però vaig buscar en les hemeroteques i no vaig trobar realment molt més enllà. I les fonts, les veus que podrien aportar dades sobre aquesta història mai no havien volgut parlar i tampoc no anaven a fer-ho ara. Per tant, ho vaig deixar aparcat i 2 anys després, el que comentava per casualitat, va aparèixer este testimoni i després d'entrevistar a aquesta persona, que era un dels guardians del Zulo de Luis Sunyer, on va estar segrestat durant més de 2 mesos i mig, a partir d'ahir vaig començar ja la investigació i em vaig presentar a la beca Josep Torrent de la Unió de Periodistes i del Magnànim i ha sigut fruit, no? De vegades, moltes vegades en el periodisme les coses ocorren de manera inesperada, no? És tindre sort, estar en el moment adequat, en el lloc que toca i a voltes s'ajunten una sèrie de circumstàncies que fan possible desentranyar d'alguna manera alguns dels fets més importants de la nostra història recent que fins ara havien quedat en l'oblit. Bueno, Sergi, tornant a parlar de la teva trajectòria al món del periodisme, què em diries? Que és el moment més gratificant, no? Tal vegada la publicació d'aquest llibre per a tu, o hi ha algun fet que assenyalaries? Bé, jo crec que treure un llibre és com tindre un fill, d'alguna manera, no? Sempre és una alegria perquè també és la llavor, no? És el fruit d'una llavor que ha costat molt de fer i d'alguna manera veure-ho sobre el paper, no? Negre sobre blanc, sempre suposa una alegria. Jo crec que també suposa que quan vaig començar a la tele a fer les primeres connexions en el telediari, no? També va ser com un moment, més que per a mi, per a la meva família, no? Com de, vaja, ja està, este xic ja està treballant, ja és un home de profit i ja fa coses, no? Sí que hi ha moments de la teva carrera professional que, pel que sigues sense satisfet, ja no pel fet d'aparèixer en pantalla o no aparèixer, sinó de vegades perquè consideres que hi ha hagut un moment concret en què has fet
o has dit el que tocava dir en un moment complicat, o els reptes professionals que de vegades als quals ens enfrontem els periodistes, haver pogut estar, per exemple, la nit de la riuada i haver eixit d'aquella situació, doncs ara, clar, jo ara revise la faena i sempre hi ha coses que milloraries, però sí que és cert que de vegades estem en situacions extremes en què has de resoldre-les i vaja, això sí que és hi ha moments puntuals que te satisfà com has eixit airós d'aquestes situacions. Bueno, Sergi, seguim parlant de la teva trajectòria. Com vas viure el fet de guanyar el Premi Alberto Jiménez el passat 2019, en aquesta època en la que estaves estudiant encara a la Universitat de Castelló? Doncs va ser un premi al que em van passar i em van dir vols presentar-te i vaig dir vinga avant, i el que vaig fer va ser acompanyar un grup d'estudiants de l'Alcúdia, crec que era, els vaig acompanyar al camp de concentració de Mauthausen, a Auschwitz, a Polònia, i vam estar fent una visita que formava part d'un projecte educatiu per la memòria democràtica, perquè també d'alguna manera des de les escoles també s'ha fet una tasca molt important per la recuperació de la memòria històrica, i de fet aquests alumnes de batxillerat estudiaren qui eren els veïns del seu poble que havien sigut deportats als camps d'extermini nazis. En el cas dels riberencs, la major part dels riberencs anaren a parar a Mauthausen, i per tant els vaig acompanyar en aquesta visita i farem un xicotet reportatge que és el que presentarem a aquest premi, al Premi Alberto Jiménez, perquè d'alguna manera també penso que era important posar en valor la tasca que es fa des dels centres educatius, des de l'escola pública, per a que el passat més recent, que d'alguna manera ajuda a construir ciutadania des del punt de vista dels valors democràtics, doncs és fonamental que també des de les escoles es tingui en compte que de vegades, això que comentava abans, que la història no es construís en coses que passen a molts quilòmetres d'ací o en els grans personatges. De vegades els més anònims, els que tenim més a prop de casa, són una clau fonamental per a entendre qui som. I al final això també és enriquiment per a tu, i volem preguntar-te què significa per a tu endinsar-te en un projecte d'esta mesura, clar. Et refereixes al reportatge? Sí. Sí, jo penso que al final cadascú des dels seus interessos fa les coses que més considera que pot aportar alguna cosa. Jo sempre he tingut sensibilitat o sempre m'han interessat aquests temes, per la memòria democràtica, pels drets humans, sempre ha sigut uns temes que sempre m'han interessat, i jo penso que el periodisme també està per a intentar això, que contar allò que vols contar, i fer-ho també en una mirada oberta al que ocorre al nostre voltant. Sergi, també volem destacar aquest fet que va ser escollit per rebre la beca Josep Torrent. Què significa això per a tu, en la teva trajectòria? Bé, ha sigut el fruit d'esta operació Apolo sobre el segrest de Lluís Sunyer, que com comentava abans, al final aquest testimoni va obrir el camí a fer una investigació que d'alguna manera ha descobert alguns dels aspectes que fins ara no s'havien conegut sobre el captiveri de l'empresari d'Alzira, de Lluís Sunyer. Un dels fets que, per exemple, he pogut descobrir en aquesta investigació és que va estar en un zulo d'apenes 2 metres, molt propet de casa, en un negoci obert al públic, en un local en la Safor, que de fet els segrestadors obriren a propòsit com a tapadora, i diguem que això era un dels aspectes que mai no s'havia conegut. Tampoc, per exemple, que hagueren participat valencians en aquest comando, que també era una qüestió que mai no s'havia conegut, perquè al final el que va passar en el cas de Lluís Sunyer és que únicament foren condemnats pel segrest els guardians de l'últim zulo. En els 90 dies de segrest, diguem que en l'última part, en les últimes 2 setmanes, va estar en un zulo diferent, a Trasmoz, a Saragossa,
I ells foren els únics condemnats perquè la policia ens va descobrir retenint al pare del cantant Julio Iglesias, i quan els detingueren se n'adonaren que eren també els segrestadors de Luis Suñer. Però realment en el lloc, en el Sula, on va passar la major part del temps, cap dels responsables directes d'aquest comando que va planificar, executar i sostindre durant més de 2 mesos i mig el segrest, mai no foren identificats per la policia, mai no foren detinguts ni vinculats a aquest segrest. Per tant, d'alguna manera hem pogut reconstruir la història del comando, d'aquest comando valencià, que va ser estar a Luis Suñer i que mai s'havia conegut qui eren aquests integrants i què se n'havia fet d'ells. Per tant, ha sigut descobrir uns fets que ja t'he dit, no consten, per exemple, en el sumari judicial al qual jo he accedit a l'Audiència Nacional, perquè mai la policia va trobar a aquests segrestadors. Bueno, i volem preguntar-te, no? Has comentat aquest moment en el que parlaves amb una amiga que és la que te diu que coneix a un dels segrestadors, no? Tu en aquest moment que te diuen aquesta informació, no? Com li pegues la volta per dir vaig a investigar per on comença? Ho fas de manera instintiva, no? Perquè, clar, et diuen... Jo he treballat o he conegut a un xic que em va confessar, que ens fèrem molt amics, i em va confessar que havia participat en el segrest de Luis Suñer. Aleshores, jo el que vaig fer va ser intentar arribar a d'ell. Ella no em va voler dir el nom d'ell, però de manera instintiva, sense saber això a quin lloc anava a parar, ho vaig fer i vaig anar a visitar-lo a Madrid. Vam estar xerrant 6 hores en total d'entrevista en 3 vesprades diferents, i diguem que després el contacte s'ha mantès per a poder contrastar tot el que això deia, perquè una de les coses fonamentals en el periodisme és dubtar de tot, i sempre has de dubtar de tot, especialment quan és algú que et diu que ha segrestat una persona, encara que portes moltes hores amb aquesta persona i t'ho creus perquè té un relat que sembla fidedigne, però això ha sigut fonamental contrastar tot el que deia, i el sumari del cas ha sigut fonamental, especialment la declaració de Luis Suñer, per a poder veure realment que les dades coincidien, perquè efectivament la declaració de Luis Suñer mai no va transcendir a la llum pública, i de fet hi ha detalls que estan únicament en el sumari i mai no s'havia filtrat cap peça ni cap element del sumari. Aleshores, diguem que això tranquil·litza un poc, de saber que estàs contant una història que és real i que és fidedigna als fets, al que va passar. Bueno, Sergi, volem saber si en el moment que tu decideixes endinsar-te en aquesta aventura d'anar-te'n a Madrid per parlar amb aquest contacte, supost contacte d'aquest segrest, que ens has comentat, tu ahir ja tens clar que vas escriure un llibre o simplement estàs fent-ho per investigar i conèixer realment quina història n'hi ha darrere? Realment és instint periodístic, no sabia jo quina forma anava a donar-li. Anava a aprendre, veritat? Clar, en aquest moment no ho sabia, sí que després, com que mesos després vaig veure la convocatòria de la beca Josep Torrent, vaig pensar que aquest testimoni podia englobar-ho, podia encabir-ho en aquesta investigació, en aquest projecte, que al final és una beca pública a la qual es presenta tot aquell que vol, i vaig pensar que aquesta era la manera. Sí que és cert que en un primer moment tu encares un treball d'estos pensant que serà més fàcil, però passen els mesos... Més de lo que sembla, i no és així, no? Clar, passen els mesos i els anys i te n'adones que té molta complexitat. Els que estem acostumats a fer periodisme de diari, d'actualitat, al final saps que fas reportatges com a molt de 5 minutets o d'1 minutet, o 4 paràgrafs, però, clar, compondre d'alguna manera un llibre amb tot el que això implica, ja no només d'estructura o de contingut o d'estil, sinó també a nivell ètic, perquè al final estàs parlant d'una persona segrestada, estàs parlant d'uns fets que requereixen molta sensibilitat a l'hora d'abordar-los, i vulguis que no, sempre hi ha qüestions que són difícils de ponderar i d'equilibrar, perquè estàs parlant d'una història de fa molts anys, de fa 44 anys, i de vegades no tens els elements que necessitaries per a que tot estiga allò equilibrat que voldries.
I això també ha sigut un procés d'aprenentatge, tant en la versió del llibre en valencià com la del llibre en castellà. Bueno, has comentat, Sergi, ja aprofundint més en aquesta història, no? 90 dies de segrest, no? Que has pogut descobrir ahir dins, no? Perquè són molts dies, concretament són 3 mesos, no? Pràcticament a prop de casa, ningú es dona compte d'aquesta apertura, no? D'aquest nou local de comerç, conta'm-nos. Precisament una de les claus d'aquest comando que va segrestar Lluís Sunyer, el que explica que les seues accions quedaren totalment impunes, és precisament el fet que hi haguera valencians en el comando. ETA tenia clar que havia de tindre gent en el terreny, sobre el terreny, que sabera per on es movia, que sabera els camins dels horts per a fugir en cas d'una emboscada, és a dir, això ho tenen molt en compte i això els fa actuar amb molt de trellat, amb molt de cap. Ells tenen clar que això no és el País Basc, així no hi ha caserius, ni hi ha... això no és Guipúscoa, i d'alguna manera saben que han de diluir-se al màxim entre la societat, han d'actuar com un mes, no? I així ho fan, de fet, en totes les operacions d'alt risc per a una banda terrorista, com és el moment en què s'emporten el segrestat al Zulo, on el retindran, ells el que fan és actuar com ho faria qualsevol llaurador de la zona. Agafen una furgoneta blanca, una Citroën, claven un caixó, un bagul de fusta grossa, com els que podem trobar en l'andana, ahí dins col·loquen a Lluís Sunyer i com que les portes de la furgoneta no tanquen, les lliguen amb una corda i un drap roig, com faria qualsevol llaurador de la zona, tots amb roba de camp. És a dir, aquest element va fer que passaren totalment desapercebuts. Desapercebuts entre la societat. Bueno, Sergi, ara seguim parlant d'esta investigació més a fons. Ara anem a publicitat i tornem de seguida. Després d'esta xicoteta pausa publicitària seguim parlant amb Sergi Moyano d'esta investigació que va fer per tal de descobrir quina història hi ha realment darrere del segrest de Lluís Sunyer. Sergi, ens havíem quedat comentant el fet de com passaren desapercebuts, no? Com te relaten realment estos fets, no? És a dir, aquesta manera de camuflar-se entre els valencians. Clar, per a ells era fonamental perquè ja no sols els anava el futur d'aquest segrest, d'aquest xantatge, perquè al final és una banda terrorista que està reclamant uns diners a canvi de la llibertat d'una persona, i al final el que va passar és que d'alguna manera per a ells va ser un èxit, perquè recordem que ETA político-militar estava ja en vies de dissolució. Van ser els primers etarres que s'adonaren que en democràcia no tenia sentit l'ús de les armes, l'ús de la violència política que havia marcat la nostra història, i diguem que aquests diners foren fonamentals. De fet, els ETA político-militar, els integrants de la banda, anomenaren els bitllets que van extraure del segrest, del rescat del segrest, pel qual la família va pagar 325 milions de pessetes, els anomenaren sunyerdòlares, perquè realment suposaren una part fonamental dels seus ingressos. Hi ha molts estudis apunten que en tota la seva història ETA político-militar va ingressar 1.000 milions de pessetes, dels quals 325 eren del segrest de Lluís Sunyer, restant els 60 milions que la policia va trobar per tota Europa, perquè la policia va seguir el rastre dels diners i, de fet, tots aquests diners que anaren trobant els retornaren a la família. Per tant, per a ells van ser també mesos d'angoixa, que és com ho relaten, perquè al final la policia estava a l'aguait per a veure si d'alguna manera els podien enxampar, i van eixir airosos d'aquesta situació. Estem parlant de gent molt jove, d'apenes 22-24 anys, que van estar apenes un any en ETA político-militar. Va ser un temps molt curt. També va ser una barreja estranya de gent, perquè sí que és cert que hi havia dos bascos, una basca i un basc, que venien d'Iparralde, del País Basc francès, que és on estaven els comandos il·legals, que habitualment el que feien era acudir directament a passar la frontera i cometre accions. I clar, a aquests dos bascos s'afegissin un valencià i un madrileny, que són parella, i que
concretament el que jo he entrevistat és el madrileny, que en apenes unes setmanes se'n va vindre a viure al País Valencià, concretament a la comarca de la Safor, en apenes unes setmanes ja parlava valencià i es va integrar en la societat. No? Aleshores, era un grup curiós perquè no t'esperes que algú de la Safor o algú de Madrid participe, no? en ETA. És un fet realment novedós, no hi ha massa precedents en la història d'ETA político-militar. De fet, mai se n'ha sabut d'una militància activa per part d'un valencià en la banda armada. No? Per tant, són perfils curiosos perquè estem en un context de la transició democràtica, es produeix un cert desencís per part dels militants de l'esquerra més combativa. Esta gent, els de la Safor i també el xic de Madrid, provenen d'aquest ambient de lluita que durant la transició viuen els moments més durs de la repressió del franquisme, dels últims anys del franquisme, i inicien un procés de radicalització amb aquest desencís, amb veure que havien lluitat contra la dictadura i que no s'estaven fent realitat els seus anhels o els seus somnis d'una ruptura real amb el règim. I aleshores ahir irromp també, esclata d'alguna manera el fenomen de les drogues, que això també d'alguna manera a ells els fa, els espenta cap a aquest món. S'afegeixen moltes circumstàncies que clar, jo també he intentat traslladar al lector per a que d'alguna manera es veja com algú pot acabar participant en una història d'estes, senzillament perquè s'han unit una sèrie de circumstàncies que han fet que unes persones normals, un xic que es dedica a l'obra, a fer coses en el camp, en la Safor, pot acabar militant en ETA. Bueno, Sergi, i arrel d'estos perfils que hem comentat, que ara després tornarem a parlar d'ells, volem fer ressò en algo que has comentat abans de per què no es va aprofundir en aquests integrants del comando que no constaven al sumari de l'Audiència Nacional, com has comentat. Sí, clar, ells mai no foren identificats com a membres d'ETA, mai van ser detinguts per aquesta acció ni per cap altra. Únicament van fer, aquest comando valencià únicament va fer dues accions, que una va ser una sèrie de bombes que col·locaren en la costa de Xàbia a l'estiu del 1980. Era una campanya contra el turisme per a pressionar d'alguna manera políticament al govern de la UCD. I ja la següent acció que farem va ser el segrest de Lluís Sunyer. Com que ETA político-militar es va dissoldre apenas uns mesos després, l'any 82, després d'arribar a un acord amb el govern de la UCD, es va produir un procés de reinserció. Vora 300 exmilitants d'ETA es van tornar a poc a la vida normal, i això va permetre que aquestes persones que també s'afegiren a aquest procés d'abandó de les armes mai no foren identificats. D'alguna manera es va produir com una espècie, com un pacte de silenci, una amnistia encoberta que va permetre que tots aquests exmilitants d'ETA tornaren a la vida en societat. I això també va contribuir a que es calmaren les aigües, sobretot al País Basc, que el percentatge de joventut enrolada en ETA abaixara considerablement la violència política. Recordem que durant els anys de la transició ETA era el segell de la majoria de crims, d'assassinats per terrorisme que hi havia en aquells anys, només seguit en el segon escalafó per l'extrema dreta. Bueno, Sergi, s'havien quedat parlant abans d'un fet molt significatiu a la investigació, i és el perfil d'aquests segrestadors que, com has comentat, no tenien res en comú entre ells, cadascun d'una punta del país pràcticament, però realment has aconseguit trobar algun tret que tinguen, que sí que puguen compartir entre ells? Realment, que tots eren molt joves. Al final sí que sobta molt que hi hagi gent de 20-24 anys que estiga en aquestes històries. Diguem que ahir es produeix un canvi, sobretot després de la dissolució d'ETA político-militar. Recordem que, clar, dins del complex terrorista ETA hi havia diferents branques que actuaven, almenys en aquell moment. Diguem que ETA militar era la branca en els fets més sanguinària, era el segell del major nombre d'assassinats de la història d'ETA estan baix el nom d'ETA militar. I ETA político-militar
sí que tenia trets diferents a ETA militar. Sí que trobem més gent vinculada a la lluita antifranquista. De fet, bona part dels exmilitants d'ETA político-militar acaben en el PSOE o en el PNB. El perfil és diferent. Sí que veus més gent que s'interessa, per exemple, per la lectura, gent molt cultivada, no? I molt ideologitzada, que realment ells realment creuen que estan lluitant per uns ideals homologables. No? I això en etat militar arriba a un punt, sobretot quan creuen aquesta línia invisible, en aquest punt de no retorn, d'aquesta estratègia embogida de l'acció-reacció, no? De l'acció-repressió, que van entrar ja a partir dels finals dels anys 80, diguem que ahir es produeix un canvi, un trencament, i sí que es perceben diferents formes de militant, no? El perfil de militant ja és diferent. Veus gent que realment no saps ben bé per què està participant d'aquesta història, perquè ve d'un context familiar complicat, és a dir, no veus que és algú que realment lluita per uns ideals, no? Veus que ha acabat ahir com haguera pogut acabar en qualsevol altra activitat delictiva. Bueno, Sergi, volem preguntar-te a tu de manera directa quines dificultats creus que t'has pogut enfrontar, no? Per tal de que aquesta història isquera realment a la llum. El pas del temps sempre suposa una dificultat, perquè diguem que... La informació canvia tal vegada, no? Records també, imagine. I sobretot trobar gent que podrà traslladar-nos a aquest ambient, no? Jo tenia molta obsessió que d'alguna manera havia d'estar la família, el relat de la família, no? Ells mai no han volgut parlar-ne, la família de Luis Sunyer, la qual cosa humanament és comprensible, però sí que jo volia intentar arribar, no? a com es va viure. Sí que finalment he pogut aconseguir alguns d'aquests detalls per altra banda, i especialment també pel testimoni de Luis Sunyer, que en moltíssimes entrevistes va explicar què és el que havia patit. I d'alguna manera el repte més important per a mi era intentar traslladar la quotidianitat del segrest, és a dir, clavar-nos en el sulo, veure com era el dia a dia, la intimitat, no? de Luis Sunyer en aquell clot davall terra clavat, veure també el patiment, el dolor d'una persona de 70 anys que està en un forat d'apenes 2 metres, que si es posa de genolls el cap li toca el sostre, i d'alguna manera això ha sigut el més gratificant també, el poder accedir a aquest relat íntim que el propi Sunyer va deixar ja escrit, perquè jo crec que ajuda molt ja no sols a empatitzar, sinó també a poder posar-nos en la pell d'una persona en aquestes circumstàncies. Bueno, Sergi, una part fonamental d'aquest llibre, d'aquestes investigacions que has portat a terme, és la tasca de contrastar la informació, no? Per evitar aquesta informació fake, no? Que és més fàcil que t'aplegui, no? Que la verdadera a dia d'avui, com ho has dut a terme, no? Parlar amb molta gent, excés d'informació també per a tu, suposo que haurà arribat un moment de saturació, no? També. Sí, perquè al final arriba un punt que garbell és aigua, i hi ha molts relats que hi ha qüestions que són impossibles de contrastar a dia d'avui, i per tant has d'actuar amb lògica i dir, vale, això és un relat que quadra, no? Que dius, això sé que no hi ha manera de contrastar-ho, perquè alguns dels protagonistes són impossibles, no? de trobar a dia d'avui, i que te puguen dir, sí, efectivament va passar així, no? Però has de confiar també de les fonts, del que has trobat en la premsa de l'època, no? Ahí l'hemeroteca ha sigut fonamental, també l'arxiu de Televisió Espanyola, que m'ha servit moltíssim per a trobar també ja no sols els sons de la ràdio, sinó també les imatges, no? D'aquest moment de l'alliberament. Aleshores, diguem que has de confiar moltes vegades un poc, llançar-te al que t'ha arribat per una banda i per una altra. Evidentment sempre hi haurà imprecisions, més encara d'una història que va passar l'any 81 i que evidentment sempre hi ha qüestions que es poden matisar, no? Però diguem que en el fons el moll de l'os, jo pense que sempre, que en aquest cas és correcte, no? Que hem pogut contrastar i hem pogut arribar a comprovar, no? La major part de les informacions que composen este relat.
Bueno, Sergi, quin impacte esperaves que tinguera en la societat valenciana el llançament d'aquest llibre, Operació Apolo? Bé, quan fas una cosa d'estes mai saps ben bé el ressò que vaig a tindre. En el cas de Luis Sunyer, jo penso que ha sigut sempre un referent ja no només per Alzira, per la comarca de la Ribera, sinó per a tot el País Valencià. Diguem, d'alguna manera va ser el Juan Roig dels anys 80, no? Era el gran empresari valencià arrelat al territori que havia construït un imperi del no-res, no? Era un poc l'home fet a si mateix, tant en la fàbrica de gelats d'Avidesa com en cartonatges Sunyer, no? Diguem que en una societat com la valenciana, que ha tingut una industrialització molt tardana, que era una societat eminentment agrícola, les indústries de Luis Sunyer foren pioneres i foren capdavanteres i expliquen, per exemple, que Alzira hagi tingut el desenvolupament econòmic i social i cultural que ha tingut. Per tant, jo sí que sé que aquesta referència permaneix en l'imaginari col·lectiu dels valencians i especialment en Alzira, no? Jo crec que és una figura que continua ben present, probablement més a la gent més de l'edat dels nostres pares, no? Que sí que recorden aquests gelats, aquestes tarrines, aquests cucurutxos, el Pantera Rosa, l'Apolo, i va ser realment un cas que va commocionar la societat en plena transició, perquè va ser un dels fets, no? que va marcar la societat valenciana dins de l'activitat d'ETA a la comunitat valenciana. El segrest de Luis Sunyer encapçala, no? Va ser un dels casos més sonats i que més ens va colpir. Bueno, Sergi, i després d'haver tingut també l'oportunitat de presentar el teu llibre a la Casa de la Cultura d'Alzira, volem saber quines han sigut ja aquestes reaccions de la gent que t'ha pogut fer arribar el seu feedback després de llegir el llibre. Bé, jo penso que la gent, aquestes històries sempre et generen interès, no? Perquè al final forma part de tots, és la nostra història i és la història de molta gent d'ací d'Alzira, no? I realment el poder trobar en un relat què li va passar al teu veí, no? Perquè al final Luis Sunyer era el veí de tots, era el patró d'Alzira d'alguna manera. Jo crec que a la gent sí que li genera interès, no? I sempre t'arriben comentaris de gent que diu no, jo recorde que em van parar en un control, no? Que la policia va posar en les carreteres per intentar trobar els segrestadors i sempre apareixen anècdotes, no? Perquè la gent també ho va viure d'una manera molt pròxima i aquest feedback t'arriba, no? Perquè al final jo penso que al final el llibre intenta, la investigació ha intentat unir-ho tot en un relat, perquè mai s'ha fet un llibre o una investigació en profunditat del segrest de Luis Sunyer. Ha sigut una història que havia quedat en les hemeroteques de la premsa de l'època i que mai s'havia fet, no? Exposat el mapa sencer. I això ha sigut un poc l'objectiu, no? D'aquesta història. Bueno, Sergi, moltíssimes gràcies per vindre a Grup Televisió a parlar-nos d'Operació Apolo i també a detallar-nos la teva trajectòria professional al món del periodisme. Moltes gràcies a vosaltres, que vaig bé. I gràcies a vostès per seguir un dia més darrere de les pantalles. S'esperem en un nou programa d'En Companyia.